Ja fa estona que des del meu amagatall sento el rascló, un ocell que és fàcil de sentir i difícil de veure. És molt sorollós, doncs els seus reclams són forts xiscles i crits que recorden a un porc. Finalment surt desconfiat i nerviós a una àrea descoberta i el puc observar, sols uns instants. El rascló és un ocell de la talla d'una merla, fins a 27 centímetres, amb plomatge de color blau grisós i marró. El bec és vermell i relativament llarg i l'utilitza per furgar entre el fang i la vegetació a la cerca de petits animalons i alguns vegetals dels quals s'alimenta. Resideix tot l'any a la conca, on el podem trobar al llarg dels rius i zones aquàtiques amb vegetació espessa.